Segur que us heu adonat que els últims mesos a Premià de Mar hi ha obres per tot arreu. Hi ha carrers asfaltats, zones enjardinades, renovació de places, col·locació de flors per tot arreu. Quina és la realitat de tot plegat? Que es tracta d'una gran operació de rentat de cara, de maquillatge del poble, però que no tindrà continuïtat passades les eleccions. Com ho sabem això? És tan senzill com comparar els pressupostos del 2017, del 2018 i del 2019. Si ens fixem en el del 2017, quan hi havia clares mancances al municipi, veiem que a les partides d'enjardinament, passos soterrats, parcs infantils, nou arbrat, arreglar aparcaments, s'hi destinava al voltant de 400.000 euros. Què passa el 2018, just abans de les eleccions? Que aquestes partides augmenten en 1 milió d'euros. I què passa el 2019, en la proposta de pressupostos que ja ens ha passat el govern? Que tornem a les xifres de 2017, a 400.000 euros, quan hi havia clares mancances. Es tracta, per tant, d'un rentat de cara passatger, que no tindrà continuïtat. Nosaltres, què defensem? Volem un municipi on s'hi pugui viure dignament abans i després de les eleccions. Un municipi on els carrers estiguin nets, les places siguin agradables i estigui tot ben enjardinat, hi hagi zones verdes tots els anys. Però sobretot el que volem és un municipi que cuidi dels drets fonamentals de les persones, de les necessitats bàsiques. Un municipi on hi hagin polítiques d'habitatge que evitin que la gent jove, que les famílies joves hagin de marxar de Premià perquè no poden pagar els lloguers. Volem un municipi on es cuidi l'escola, on es combati la segregació escolar i no haver d'afrontar cada any una nova amenaça a l'escola pública de tancament de línies o fins i tot de tancament de centres. Un municipi on hi hagi una cultura viva, popular, de base comunitària, un municipi on s'hi pugui viure, on s'hi puguin tenir fills, on s'hi puguin tenir amistats i on s'hi pugui envellir dignament. Volem un municipi, en definitiva, que cuidi les persones i no només un municipi on hi hagi un gran rentat de cara uns mesos abans de les eleccions.